dimensió desconeguda. Servei especial. John, un ou o dos? Digues, rei, un ou o dos? Dos. Els presentem al senyor John Selig, un home normal i corrent que acostuma a anar per la vida amb els ulls oberts i les mans ben agafades al volant. El senyor John Selig, un home assenyat i pràctic que quedarà enlluernat per la dimensió desconeguda. Leslie! Oh, no passa res, senyor. No es preocupi gens ni mica. De seguida... Però és que ha caigut i... Sí, senyor, una feina molt barroera. Em sap molt de greu. Però avui dia les coses van així, sap? Sempre presses, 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 però ningú es preocupa per la qualitat. No és com abans. Esperi un moment. Es pot saber què fa? Li arreglo el mirall. Què li sembla? Però si hi ha una càmera al darrere. On? Jo no veig cap càmera. Esclar que no la veu, perquè l'acaba de tapar amb el mirall. Ah, sí? Molt bé. Doncs ja està tot arreglat. Bon dia tingui. Ei, ei, vingui cap aquí. Esperi. On va ara, si es pot saber? Torno a la feina. I permeti'm que li aconselli que faci el mateix. Falta poc per les 9. Ja sap com es posa el senyor Wetherell quan... Tant se val. Jo no he dit res. Bon dia. Ei, un moment. Com sap el nom del meu director? No el sé. Però si l'acaba de dir. Jo no he dit res. Segur que em deu haver confós amb un altre. Passi-ho bé. Que es pensa quedar aquí tot el dia? Sí. Digui'm què hi feia al lavabo. Vinga. Al lavabo? Sí, al lavabo. El mirall, la càmera, se'n recorda? Ah, sí, al lavabo. No feia res d'especial. Una feina de manteniment. Hi ha una càmera. Vostè m'estava espiant. No sap el que es diu. Escolti, jo només faig la meva feina. Sigui bon xicot i deixi'm continuar treballant, entesos? No. Penso trucar a la policia. Em sembla que no li convé fer-ho. No, em penso que no. Per què no? Acusacions falses. Ensenyi'm on diu que arreglar una càmera vagi contra la llei. No és aquest el problema. Escolti, per començar jo no la vaig fer instal·lar. No és meva la càmera. No sé ni com hi anar a taparar. Esclar, vostè es queixa de la instal·lació. Em sap greu, però això pertoca a un altre departament. Que passi un bon dia. Oh. Sap que tractat en persona no és tan simpàtic com per televisió? No, no, senyor. Ara vaig a trucar a la policia. Però no té cap necessitat de fer-ho. Miri, John. Li fa res que li digui John? No és qüestió d'armar un gran escàndol, per això. Ara es complicaria molt les coses. Li diria tot, però... Molt bé, li explicaré, d'acord? Molt bé. Però hauríem de parlar... aquí dins. Dins de l'armari? Sí. A l'armari? Sí, perquè no hi arriba la càmera. Com vol que hi arribi, si és al no, bany? No, no, les altres càmeres. Endavant, parli. Escolti, vull que sàpiga que m'hi jugo la feina explicant-li això. Representa que vostè no ho ha de saber. Si ho sap, perd tota la gràcia, oi que m'entén? El què perd tota la gràcia? Au, va, miri'm el pit. Com diu? Aquí, veu aquestes lletres? J-S-T-B. Són unes lletres molt grans, oi? Sí, què? Què passa? Doncs que són les sigles de John Selig Televisió. Vostè surt a la televisió. A la televisió? Sí, 24 hores al dia. Té molts seguidors, cregui'm. Sap que hi ha gent que sintonitza aquest canal a mitjanit només per veure com dorm? Oh, extraordinari. Qui el mira? Tothom, home. Tothom que paga les quotes, és clar. Tothom que què? Els meus veïns? Persones que conec? Ens van ajudar molt, sí. Ells van ajudar a posar càmeres per tot arreu per cobrir el màxim d'espai. El seu taller, el cotxe, el despatx, a la sala d'estar, al lavabo...
Encara que la del lavabo ha fallat una mica, oi? El dormitori, a la cuina, a la sala de gravació... El dormitori? Home, que és un servei per cable. Només per adults, oi que m'entén? Molt bé, ara vostè, ja ho sap, si em perdona. No m'ho crec. Com poden haver muntat tot això sense que ningú me n'hagi dit res? D'això es tracta, justament. Si sabés que surt a la tele, actuaria d'una altra manera. Tal com li he dit abans, perdria tota la gràcia. Per això, tots els que participen al servei firmen un contracte que els compromet a no dir ni piu. A més, tota la gent que el coneix té l'ocasió de sortir a la tele. Archie, et demanen el nou. Me n'haig d'anar. Sigui bon xicot i no ho digui a ningú que li he explicat, d'acord? John! Tens l'esmorzar a punt. Menja-te'l abans no es refredi. Encara no t'has acabat de vestir. Què has vist, aquell home? Quin home? Ha pujat de dret al lavabo. M'he passat 10 minuts amb ell a l'armari. Has dormit bé aquesta nit? Perfectament. No ha sigut a la nit. És aquest matí que tinc problemes. Oh, ho sento, John, però no tinc ni idea de què em parles. Oh, me n'haig d'anar. Que passis un bon dia, xato. No ho facis malbé. L'índex d'audiència és altíssim. Adéu. Ostres! Ara no sé pas on he deixat les claus del cotxe. Em posaré a buscar-les. Digui. Pel seu coneixement, l'informem que no es pot fer malbé el material de l'empresa. Faci el favor d'avisar els de manteniment i no torni a tocar l'equip. Gràcies. Ja veurem qui m'ho impedirà. Digui. Ja l'hem avisat. Senyor Selig? Sí? Vingui amb nosaltres. Deixi'm anar. Es pot saber on porten el meu abric? Per favor, no! No sé qui són, però no m'ho poden fer, això. Sí que podem. S'hauria d'haver pensat abans. Ho veu? Al final l'ha feta ben grossa. Què vol dir? On anem, mare? Anem cap a la gola del llop. Tots dos ens hem ficat en un bon merder. Au, va, somrigui a l'ocellet, senyor Selig. Qui són? Admiradores. De qui? Seves. Ara que el secret ha sortit a la llum, ja es poden manifestar lliurement. Totes les hormones reprimides durant 5 anys. Quin fàstic, oi? Segurament li arrencaran la roba a trossos en un segon, tal com li diu. Ho diu de debò? Ja t'estimo!
Endavant, agafi'l. És típic, oi? Tants canals i no fan res d'interessant a cap. Sí, ara el faré passar. Si és tan amable, senyor Selig, vol venir? Senyor Selig, em dic Arthur Spencer. Encantat de conèixer-lo. Segui, per favor, posi's còmode. Li ve de gust un cigar? O potser vol una copa? No, gràcies. Està còmode? Sí, gràcies. Bé, bé. I doncs, senyor Selig, es pot saber què pretén fer? Que què pretenc? Què pretenen vostès, dirà? Nosaltres! Benvolgut, senyor Selig. Miri al seu voltant. La nostra empresa té un capital de milions de dòlars. Quan vam començar, quan vostè va començar a sortir per la pantalla, ara fa 5 anys, no en trèiem ni 100 dòlars dels anuncis. Ara hem arribat molt amunt. Cobrem 100.000 dòlars per un anunci de mig minut. Tot això ho hem aconseguit amb moltes hores de treball i plena dedicació. I ara, ara que estem a punt de cobrir les despeses, ara que tot just comencem a eixugar el dèficit, ho vol engegar tot a rodar. O sigui que és vostè el responsable de tot això. Qui, jo? No, no sóc pas jo. Doncs qui? Qui és? Qui decideix que pagui impostos? Qui decideix que vagi a treballar a les 8 en lloc de les 10? Qui decideix els diners que ha de gastar, la roba que s'ha de posar? No ho sé. El mateix home. No pot ensenyar la meva vida per televisió. Vulnera els meus drets. Ah, sí? Tingui la Constitució dels Estats Units i els drets civils. Endavant. Ensenyi'm on diu que no el puc fer sortir per la pantalla. Això és un tecnicisme. Ai, senyor Selig. Anem al fons de la qüestió, per favor, vol? Miri, durant els últims 5 anys, vostè s'ha convertit en una institució de la televisió americana. Vostè agrada molt al públic. A mi també. El veig jugant a bridge cada divendres amb els Clarkson. Per cert, ell fa trampes. Nosaltres li veiem més bé les cartes. Ja m'ho semblava que feia trampes. No, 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 esperi un moment. No entenc res. Per què jo? Què té d'interessant la meva vida? Sap qui és la Marilyn Casters? La presentadora dels concursos de televisió? En sap què vull dir, oi? Que recorda? Què va fer d'interessant per convertir-se en una locutora famosa? No se li acut res, oi que no? No es preocupi. No li sabria dir ningú. Però ella surt a la televisió. Miri, hi ha molta gent que és famosa només pel fet de ser famosa. Fan sortir la seva cara a la pantalla i en un tres i no res ja són una celebritat. Nosaltres vam apostar per vostè i el cas és que ha valgut la pena. Sí, hi ha hagut moments difícils, però sempre s'hi ha de comptar. Com quan vostè es va quedar sense feina fa 2 anys. Al començament, l'índex d'audiència va pujar. Tothom volia saber què passaria. Però quan ja portava temps sense feina, la gent va perdre l'interès. Aleshores vam intervenir i li vam aconseguir la feina a la Telder. Ho van fer vostès? Esclar. Senyor Selig, les coses no passen mai per casualitat en aquest món. No s'ha donat mai que de vegades sembla com si les coses li vinguin rodades? Li va bé una cosa i vostè pensa dintre seu, caram, sort d'això, o bé, ostres, això sí que és una casualitat. Doncs això som nosaltres, senyor Selig. Tenim un departament sencer que s'ocupa d'aquestes afortunades coincidències. Com es pensa que va conèixer la Leslie? La meva dona també? La vam contractar nosaltres. Suposo que ara li haurem de buscar una altra col·locació si vostè s'entesta a convertir l'assumpte en un cas judicial. Tal com ho sent, senyor Selig. Milers de llocs de treball. El mitjà de vida de molta gent, milions de dòlars, tot plegat es mou per vostè. No ho podria deixar córrer.
i tornar a viure la vida tal com feia fins ara. No, no, no puc. Vull que em tornin la intimitat. No hi tenen cap dret. Vostè mateix. Faré venir un cotxe perquè l'acompanyi a casa seva. En què la puc servir? És vostè, oi? Oh, senyor Selig, sóc una admiradora seva. Veig el seu programa cada dia. Trobo que és un home meravellós. Gràcies. Sisplau, que em pot firmar un autògraf. No, és... Sisplau. Dona, si a mi no em fa res, però ja s'ha acabat el programa. Jo vull tenir un fill seu. Com diu? Oh, si no, un ble de cabell. Oh, no. El jersei. No, miri, val més que se'n vagi. Per favor, senyor Selig, he vingut expressament. Per favor, per favor. M'han dit que l'haig d'acompanyar a casa. Tranquil. Sortirem per la porta del darrere. I tingui ben present que a mi m'han despatxat per culpa seva. M'han donat els 15 dies que marca la llei i fora, sense cap mirament. Ho sento molt, no li volia causar cap problema. Si puc fer alguna cosa per vostè. Ja ha fet prou. Anem. Ah, hola. Passi. Ara repassava les cartes dels admiradors. No m'imaginava pas que m'enviarien tantes coses. Regals, propostes de matrimoni... És increïble. Li he vingut a portar això. És un taló, el que li correspon per 5 anys de programa. Sempre havien tingut la intenció de pagar-li. Ho anaven ingressant en un compte fins que vostè ho descobrés o deixés de fer-se el programa. Però... si són molts diners. No? Sí, m'imagino que sí. Però què fa? M'emporto el material. Aquí ja no farà cap servei, oi que no? S'ha suprimit el programa. Ara que vostè ho sap tot, ja no té cap gràcia. Així s'ha acabat de veritat. Ho sento, no és el meu departament. Però els diners, les admiradores... Volia recuperar la intimitat, viure com abans, no? Doncs apa, ja ho té. Ja pot estar ben satisfet. Em sap greu que hagi perdut la feina. Sí, les coses van com van. Gràcies per això. Ja en som dos. És ben curiós. Ja començava a acostumar-m'hi. Sí, però tal com està la situació, dubto que hi puguem fer res. No, suposo que no. Ei. Vingui. Escolti. He pensat una cosa. Si vostè fos el tio que mana i jo fos vostè, què faria? Potser em diria que s'havia acabat el programa perquè jo m'ho cregués, però segurament continuaria sortint sense saber-ho. I llavors jo em tornaria a comportar amb naturalitat, que és al cap i a la fi el que vol tothom. En fi, John, bona sort. Faci el cor fort, tal com diuen. Però quin dia més meravellós que fa. La pròxima vegada que pensin que la gent parla de vostès d'amagat,
o que una afortunada coincidència els sembli una mica massa bona per ser veritat. Mirin darrere del mirall del bany o comprovin si els falta algun canal a la televisió. Podria ser que l'índex d'audiència de John Selig hagués baixat i que vostè s'hagués convertit en una estrella en el món fosforescent de la dimensió desconeguda.